Quines ganes tinc d'arribar a casa i estirar-me al sofà. Quin dia de feina. Ja, doncs, abans del relax, hem de fer un parell de cosetes avui. Hem de portar el gos al veterinari i anar a fer la compra a Caprabo. D'acord. Què et sembla si jo vaig a Caprabo i mentrestant tu portes l'Esparro al veterinari? Perfecte. El que acabi primer, abans podrà descansar. Propera parada, Sants Estació. I aprofito per comunicar a l'Àngels que la compra que acaba de fer des de la seva nova app Caprabo a casa ja està en marxa. Ara la teva compra més lliure amb la nova aplicació de Caprabo a casa. Descarrega-te-la al teu smartphone per fer les teves compres allà on siguis. Hola, lliure comprador.